tot va començar en el ple municipal del febrer de l'any 2013. Casualment, en el torn de pregs i preguntes, una regidora del Partit Socialista, que està a l'oposició aquí a Caldes, va fer una pregunta, donat que hi havia certes sospites de que això es produiria, de que el tancament de les urgències nocturnes es produiria. Des d'aquell moment, enlloc va sortir publicat de forma oficial aquest tancament. Sí que més endavant nosaltres, al començar a fer una miqueta de soroll, doncs van començar a anunciar el tancament. Aquell mateix 2 d'abril tancaven el servei d'urgències d'aquí Caldes, de la Garriga i de Lliçà, amb la qual cosa deixaven tot el Vallès Oriental sense cap servei d'atenció primària de 12 de la nit a 8 del matí. Fins ara el que teníem era un metge de nit, que era el que estava durant aquesta franja horària, i a més el telèfon del 061, que et servia per trucar si hi havia alguna urgència. Ara, segons ells, aquest canvi de model, l'únic que tenim és el telèfon del 061 o el 112 quan són emergències. O sigui que hem perdut un servei mèdic. A més, el cap de Caldes és el cap de referència de poblacions veïnes com Gallifa i Sant Feliu. A partir d'aquell moment, un grup de joves ja organitzats, l'Assemblea Local d'Endavant va començar a moure fitxa i va convocar una assemblea oberta pel dia 20 de març del 2013, on van coincidir gent molt diversa. No teníem gaire informació, no sabíem massa bé què passava, però van anar obtenint la informació i de mica en mica ens han anat fent uns experts en el tema. Van decidir que el 2 d'abril següent no deixaríem que el CAP es tanqués les seves portes. I d'aquí va néixer una mica la plataforma. La nostra intenció és aconseguir la reobertura d'aquest servei, perquè creiem que en lloc de guanyar o en lloc de ser un canvi de model, com ens estan explicant, és una pèrdua. El problema real és que nosaltres, quan vam anar a parlar amb l'alcalde i amb el representant de la sanitat pública, de l'ICS, se'ns va explicar, primer l'alcalde ens explicava que això era degut a la que no hi havia diners, que Madrid en roba, que no sé què, el de sempre, vaja, el discurs aquest, però arrel d'anar a parlar amb l'ICS ens van explicar que no, que això era un model que s'estava implementant des de feia molts anys, que ja havia començat amb el primer govern tripartit i que es tractava de canviar el model. Vull dir que no era ni una retallada, realment no era ni una retallada, ni tampoc era una falta de liquiditat de la Generalitat, sinó que era un model. Va ser molt dur, perquè la veritat, el primer dia hi havia molta gent, però al final quedava poca gent, però va ser una forma de conquistar, d'ocupar el centre de salut i de fer-lo nostre, i de fer evident un problema que el que volia era fer-lo d'amagadillo. Diu, aquí no passa res, això és un canvi de model. No és un canvi de model, és un canvi cap a la privatització. I és un canvi per perdre qualitat de vida i un servei que funcionava força bé, cada vegada anem perdent més coses. I és el que deia abans, era l'aposta aquesta per un model privatitzat. I per què, de què serveix que retallin les urgències a Caldes pel model privatitzat? Perquè tu, retallant les urgències a Caldes, provoques que la gent truqui per telèfon i si tens algun problema t'envien a Granollers. I Granollers, l'Hospital de Granollers, ja és un hospital d'aquests que li diuen concertat, que és una entitat privada que ho gestiona com a entitat privada, que atén a mútues, però que fa la funció de pública. ¿Vale? Tenint en compte que l'Hospital de Granollers està hipersaturat. I a partir d'aquí nosaltres vam començar a donar compte d'això, no? Que nosaltres defensàvem un petit pas, que és el retorn de les urgències, però realment el que és això és una escala més dins d'aquest model. No, no s'hi juga amb la sanitat! No s'hi juga! Crec que el nostre èxit va ser justament el saber organitzar-nos. Vam crear unes comissions que van començar a funcionar força bé, unes més de treball a nivell polític, unes més de treball a nivell de material, fer pancartes, la comissió de difusió s'encarregava de la propaganda, els cartells, comissió d'activitats per poder organitzar actes, xerrades... I bé, entre tots vam aconseguir tirar-ho endavant. Creiem que hi havia dues línies a lluitar. Per una banda, la via política institucional, que a dia d'avui ja hem esgotat aquesta via. Nosaltres enteníem que el primer pas que havíem de fer era a nivell local, malgrat que és una decisió i és competència del Departament de Salut, cosa que hem respectat i entenem al 100%, però creiem que els nostres representants polítics són els que havien de donar la cara per nosaltres. Durant els primers dies van convidar els grups polítics locals, ja que la resta de principal assemblea de Caldes en lluita
ha passat pel cap per parlar-ne. RC va venir força immediat, més tard va venir CIU i el PP no va arribar a venir mai. Van comptar també amb l'assistència d'en Quim Arrufat, de la CUP, Marta Riba, d'IC, Jordi Tarrera, del PSC, Alberto Garzón, diputat al Congrés, Iniciativa i Esquerra Unida, per donar-nos tot el suport i el del seu grup parlamentari. Vam presentar una moció al ple municipal que, per sort i per sorpresa, es va aprovar. En aquesta moció s'exigia la reobertura del servei i bueno, és una moció que, com tantes d'altres, ha quedat en paper mullat. Aleshores, el segon pas, veient que des de Caldes teníem poques opcions de rebre suports, va ser anar a reunir-nos amb la Comissió de Sanitat del Parlament. Allà es troben representats tots els grups polítics i allà ens vam trobar una miqueta al mateix marc que vam trobar a nivell municipal. És a dir, ens vam trobar amb Convergència i Unió i Esquerra Republicana que no estaven conformes amb la nostra lluita, és a dir, eren favorables al tancament i justificaven que era correcte i que així funcionava molt millor que abans. I per altra banda teníem la resta de partits donant-nos suport, és a dir, des d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida Alternativa, des de Partit Socialista, des de CUP, des de Ciutadans, des de Partit Popular, vull dir, tots la resta de partits. Per tant, va sortir una majoria contrària a la reobertura de les urgències nocturnes. A nosaltres, i a mi personalment, em va copsar molt perquè el nostre alcalde, d'Esquerra Republicana, ell també és diputat del Parlament, va assistir a aquesta comissió de salut en la qual es votaven aquestes propostes de resolució i va votar en contra de la reobertura del servei. Que entenc que és algo simbòlic perquè m'imagino que la disciplina del partit diu que s'ha de votar X. Però nosaltres ho vam viure molt malament perquè en el fons ell també és una persona afectada d'aquest tancament. No? Tots els polítics que estan aquí a l'Ajuntament, si a les 1 de la nit tenen algun problema, tampoc tindran un servei de proximitat. Llavors això ho vam viure una mica malament. I alhora, en aquella mateixa comissió, es va aprovar una proposta de resolució proposada per Esquerra, en la qual es demanava una ampliació de l'edifici del centre de salut. No? Llavors, aquí ja va ser una mica el punt que va determinar què està passant. O sigui, esteu traient serveis, ja no només aquest, sinó que en els últims anys van treure el servei de ginecologia i altres retallades que s'han patit, i a la vegada esteu promovent que s'ampliï el servei de medicina general i de pediatria. No? Llavors, bueno, i de fet el tema continua igual, el servei continua tancat i l'ampliació de l'edifici està prevista per quan hi hagi pressupost. Vam voler fer un pas més endavant, vam anar a buscar el síndic de Greuges perquè es posés a defensar la població de Caldes i la població de Sant Feliu demana la reobertura. I la forma més evident que tenim de demostrar-ho és que vam recollir en un mes 6.155 firmes d'una població de 17.000 persones, que el govern municipal té una majoria absoluta amb poc més de 3.000 vots. És a dir, que 6.155 firmes en un mes i sense fer campanya, penso que això és una forma de participació ciutadana. El que passa és que l'han desacreditat des del principi, ens han dit que enganyàvem a la gent perquè votés i bé, aquest ha sigut el seu descrèdit, no? que no s'han cregut les firmes o no se les han volgut creure, perquè suposo que ha de fer mal. Mireu, només es perden les lluites que no es fan. Això vol dir que o lluitem o no tenim res. Pensàvem que havíem lluites que hi haurà conquestes per sempre i hem vist que res. La sanitat retallada, l'ensenyament retallat, el treball, sempre les millores socials que havien conquistat amb moltes anys de lluita, també. Els joves només tindran basura si no lluiten. Basura de treball, treball basura, sanitat basura i ensenyament basura. La lluita és l'única forma de conquistar dignitat. I això és el que hem d'explicar a la gent, perquè l'única forma d'avançar és lluitar. Ja no només amb la tancada, sinó vam fer formacions al centre de salut, hem fet xerrades, hem fet passes de vídeo, bueno, hem generat tot un seguit d'activitats, tant en l'àmbit local com en l'àmbit fins i tot nacional. Vull dir, vam portar el Cafè amb Llet, el David Fernández de l'Escup, i s'ha generat tot un discurs polític en relació al tema de la sanitat. No hem perdut cap ocasió per difondre el nostre missatge, ni tampoc per passar-ho bé, mentre seguim treballant. Sopars a la fresca, dinars de Carmanyola, actuacions musicals com la del Feliu Ventura que va venir al CAP, la Capstanyada... Diguéssim que ara ens trobem... És una mica el problema que tenen totes les lluites, no? Que sí que hi ha un tros rodat que comences i que el tens fet i que saps més o menys com va, però arriba un moment que el camí te l'has de fer tu. I ara estem en aquesta situació, no? Estem buscant maneres de com fer avançar la lluita o no només donar-li notorietat, sinó que es facin petits passos, no? Per aviam si d'una manera o altra ho podem revertir, no? I podem tornar les urgències al poble.
Però el problema real que sabem és que, clar, tenint un doble oponent o un front, que és l'ICS més l'Ajuntament Municipal, ho fa molt complicat. Activarem mobilitzacions, ens seguim reunint setmanalment en assemblea, seguim promovent activitats, debats, xerrades. Potser no aconseguim que s'obri el servei, però sí almenys que la gent estigui informada, que sàpiga què està passant al seu voltant en relació al sistema sanitari, que tingui consciència i que davant d'una situació injusta o que un consideri que és injusta, tingui els arguments per defensar-la. Sabem que aquesta batalla és molt complicada perquè l'enemic és molt gran, però nosaltres cada cop som més. Per tant, seguirem. Al llarg d'aquest any hem volgut compartir la lluita i els seus fruits amb tothom, sempre. Ha estat dur. I malgrat que de moment l'objectiu de la reobertura del servei nocturn no s'ha aconseguit, pel camí hem anat obtenint petites victòries que ens animen a seguir. Estem convençuts que la sanitat no hauria d'estar feta de discursos escrits des dels despatxos i de persones que no coneixen la realitat de les consultes d'un CAP, les sales d'espera o les urgències. Lluitem pel que és de totes i així ha de seguir sent una sanitat pública, universal i de qualitat.